Des de l'Ajuntament d'Ontinyent vam iniciar el passat divendres 8 de novembre la commemoració del 25 de novembre, Dia Internacional contra la Violència de Gènere, amb la realització d'un taller d'autodefensa feminista en el Casal Jove. I continuarem esta setmana i la que ve amb la resta de programació. Enguany, la programació va dirigida principalment a treballar amb la gent jove, pel que instal·larem punts violeta tant en el recinte firal aquest cap de setmana com en tots els instituts d'educació secundària de la nostra ciutat. I com a novetat important d'aquest 25 de novembre hem de destacar que enguany, per primera vegada des del Consell de les Dones, convoquem una manifestació que recorrerà els carrers d'Ontinyent el diumenge 24 de novembre, ixint a les 12 del migdia des del Col·legi Carmelo Ripoll i finalitzant en la plaça Concepció amb la lectura del manifest, i en la qual esperem comptar amb tota la ciutadania d'Ontinyent. Creiem que és important que se'ns veja, que alcem la veu i ocupem els carrers, perquè en aquesta lluita contra la violència contra les dones hem d'estar implicada tota la societat. Per això fem una crida a tota la població d'Ontinyent a participar en la programació del 25 de novembre, perquè amb el treball de totes i tots hem d'aconseguir acabar amb aquesta lacra social que és la major violació de drets humans que patim les dones i aconseguir una societat lliure de violència masclista.